celebra. Polorum Regina omnium nostra, stella matutina delle celebra. Ante partum Virgo Deo fecunda. Què és amor? Pues, que d'intentar conèixer, comprendre, viure, sentir, no limitant-me a allò que arreu, sinó realment per pur interès per la vida, per interès pels altres, o sigui, aprendre a viure més enllà de les nostres demandes, no? Silenciar les demandes, silenciar les necessitats i poder com obrir-te a l'existència dels altres perquè hi són, perquè sí, perquè això està aquí, perquè la vida està aquí, perquè això és una meravella. El zen és una tècnica, però una tècnica no vol dir que tothom tingui que fer servir la mateixa tècnica. Vull dir, cadascú ha de trobar la seva manera, el seu camí, la seva vocació. A mi m'agrada estar asseguda en silenci, a d'altres els agrada ballar, a d'altres els agrada dibuixar, pintar. Cada camí és únic i personal. El meu cas és un cas que no és ni molt menys únic. És el fet de l'experiència revelatòria davant d'una obra artística, d'una obra plàstica, en aquest cas Antoni Tàpies, en un moment en el que ni un s'ho espera, ni un està disposat, ni un ha anat a buscar res, sinó que hi ha una revelació, una manifestació que detectes que passa alguna cosa que va més enllà de les formes, que va més enllà del plaer. L'espiritualitat ens porta a ser el que som en el món. És difícil, quan estàs a la realitat i vius a la realitat, intentar aquest silenci, almenys a mi m'ho sembla. I sobretot intentar descobrir la realitat dins del silenci. A tu no. A mi també, a mi també. Jo crec que l'única cosa important, realment important, per canviar una miqueta i per avançar una cosa cap a aquest silenci, és saber que se'ns obre un món si realment silenciem el nostre monòleg constant. Per discernir allò espiritual que val la pena o no és la normalitat. Quan una cosa és normal, quan amb una persona que té una vida espiritual intensa pots parlar de tot i sense que se li en vagi molt la castanya, vol dir que aquella espiritualitat serveix. Jo els demanava 3 coses: que visquessin la seva espiritualitat, és a dir, que tinguessin un espai per la seva espiritualitat, que la sapiguessin verbalitzar i que la tinguessin encarnada, és a dir, que no fos allò que deia la Teresa, que estiguessin penjats i fos una cosa per ells, sinó que la toquessin de peus a terra, no? I la veritat és que totes les persones a les quals em vaig adreçar van respondre amb ganes de participar en aquesta aventura, no? El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por, jo no, tenen por de sentir-se sols, nosaltres tampoc, tenen por de ser massa grans. És així com m'agrada a mi. No en sabria dir res més.